El segon trofeu de la Challenge Ciclista Mallorca ha finalitzat aquí a Lloseta 20 minuts més tard de l'hora prevista. Això és perquè avui de matí l'organització s'ha vist obligada a canviar el recorregut. Albert Torres ha estat el millor balear de l'etapa en què s'ha imposat l'alemany Emanuel Buchmann. L'esfondrament de la carretera entre Lluc i Caimari ha fet canviar els plans de la Challenge. La volta ciclista, amb sortida en Drats, havia de passar pel tram afectat després de coronar el Puigmajor. Però finalment, aquest ha estat el recorregut. Las dos vueltas iniciales se van a dar aquí en András y los alrededores, se va a dar solamente una. La parte final era bajar y meta, ahora es bajar hasta Pollença, dar una vueltita plana y ya otra vez llegamos a Selva y enlazamos justo los últimos kilómetros hasta Lloseta. L'etapa ha començat amb vent i pluja i el pilot ha rodat junt fins al quilòmetre 20, quan s'han produït les primeres fugues. El letó Toms Skujins del Trek Segafredo ha liderat bona part de la cursa i ha guanyat el Premi de la Muntanya al Puigmajor, un port de primera categoria. Però a 24 quilòmetres per la meta, el pilot ha neutralitzat la fuga. Ha estat quan Emanuel Buchmann ha pres la iniciativa. El corredor alemany ha sabut resistir els atacs dels seus rivals i finalment s'ha imposat a Lloseta. Al principi plovia i tot el dia hi ha hagut altibaixos. Les carreteres llenegaven. El meu equip i jo hem intentat fer la cursa més ràpida al començament. He atacat quan faltaven d'haver 20 quilòmetres per al final. He confiat i m'he dit, anem a intentar-ho. El primer ciclista balear en creuar la meta ha estat avui el menorquí Albert Torres. Eren carreteres que me coneixia i, bueno, era un punt a favor meu i al principi ho he intentat tota aquesta volta que fèiem per Andratx i bueno, per sort no han caigut, perquè hi ha hagut bastantes caigudes i la carretera estava bastant banyada, però bueno, salvat el dia. Demà el trofeu Serra de Tramuntana s'espera novament una cursa dura i amb canvis el recorregut.